Feliç dia de la poesia. Avui us recitaré un poema de la Lola Casas. Escolteu i endevineu. Una vella amb nas de ganxo porta al cap un mocador, un cabàs ple de verdura, un rosari i un sarró. A la mà, que és com una urpa, un peixot té agafat, tot ell amb cara de pena, sec i ben aixafat. Du posada una faldilla de negre i marró lluent, d'on surten 7 potes fosques amb sabates diferents. Cada setmana, amb paciència i amb tisora de bon tall, pota darrere pota li cauran faldilla avall. I aviat vindrà la Pasqua i la mona menjarem. Ho sentim, vella Quaresma, però no et convidarem. Feliç dia.